lost my old tattoo. Tonight I swear I'd sell my soul to be a hero for you. Who's gonna save you when the stars fall from your sky? And who's gonna pull you in when the tide gets too high? Who's gonna hold you when you turn out the lights? I won't lie, wish that I could be your Superman tonight. Jo fa 7 anys que em dedico a les teràpies eqüestres, ara. Vaig estudiar psicologia i un dia, mentre estava estudiant, buscava feina, em vaig connectar a internet i vaig trobar aquesta associació que treballaven a partir del voluntariat i que buscaven gent per col·laborar, i arrel d'això va ser que els vaig conèixer, que vaig venir i em vaig enamorar de l'activitat, no? Vaig trobar una miqueta la meva vocació. I aquí estem, portem aquí ja 7 anys amb el tema i continuant endavant una miqueta. Avui el que fem és una jornada de portes obertes per donar a conèixer una mica la nostra activitat. És una activitat bastant novedosa i encara hi ha molta gent que no la coneix gaire. El que volem és que totes les persones que se'n puguin beneficiar, com a mínim que sàpiguen que existeix i que se'n puguin beneficiar, que puguin venir, que puguin conèixer els cavalls i una miqueta, això, donar-nos a conèixer. Al pas, Quimera, carinyo, al pas. Al pas. Són cavalls molt bons, són cavalls especials de teràpia, per tant tenen un caràcter molt dòcil i són, pensats sobretot per nens i per nens amb discapacitat, nens que tenen problemes d'equilibri, problemes de mobilitat, i la veritat que no donen gaire problemes, els tenim molt entrenadets. L'únic que fem és treballar-los una miqueta a la pista perquè es familiaritzin amb l'entorn, sobretot avui que hi ha cadires, que hi ha els altaveus de l'equip de so, i que se centrin una miqueta amb la feina. I a partir d'aquí podrem començar la jornada. Ara ja està començant a arribar gent i de seguida que arribin els nanos que tenim preparats per l'observació, doncs podrem començar. Bon dia. Bon dia. Quant temps fa que ve la Júlia a muntar? 3-4 anys. 3 o 4 anys. Mira, Júlia, digues hola. Bon dia, guapa. Què fas? Mira, saludem? Mira, saludem a la tele, Júlia. Has vist que ens han vist a veure avui? Digues hola, soc la Júlia. I la Júlia munta a cavall, munta a torda, munta al Pegaso. Saps a qui muntaràs avui, Júlia? Avui muntaràs a la Quimera. Vale? I jugarem. Sí? Jugarem amb les pinces, jugarem amb els rulos. Sí? Vinga, guapa, anem-hi. Li busquem un casco? Vinga, vas amb el papa a buscar un casco? T'acompanyo jo, va, anem. Aquí. A veure quin casco trobem que et vagi bé, Júlia. Aquí nosaltres considerem que la teràpia no és només pujar al cavall. Des que el nano arriba i baixa del cotxe i el tenim aquí, ja estem treballant amb ell. Que pugi amb una bona posició corporal, amb els peus plans al terra, que es posi el casco, tot això forma part de la sessió terapèutica. Així, molt bé. Ben guapa, Júlia. Mira'n endavant, carinyo. Molt bé. Nosaltres també el que busquem una miqueta amb la trobada d'avui és que hi hagi coordinació entre els diferents professionals que treballen amb els nens. Aquests nanos tots van al fisio, molts van al psicòleg, fan moltes teràpies. Llavors, l'interessant aquí és que tothom que treballa amb ells que es plantegi uns objectius similars i que tots anem amb la mateixa direcció, que la feina d'un no contradigui la que fan els altres. Llavors, una miqueta, la trobada vol això, vol conèixer els fisios, els psicòlegs, les diferents influències que reben aquests nens de cara a posar-nos tots una mica d'acord. Hola, Joan. Bon dia. Hola, guapo. Que tu eres la filla de Joan, ¿quién es? Com estàs? Xeca, guapo. Ei, molt bé, que estàs content avui? Hola, Juan Manuel. Escolta, Joan,
Com muntaràs a cavall avui? Perdona, m'he confós. Hola. L'Àlia, sí, home, sí. Hola, què tal? Ella és l'afició del Joan. La Montse, Hola, és què l'afició tal? del Joan a la Mútua de Terrassa. ¿Qué tal, Joan? Que els ensenyaràs com muntes avui. Que está muy serio, que está muy serio hoy. Que está muy serio. Bueno, ya está, se fue lo serio. Hola, Roger. Digues hola, bon dia. Roger, tinc una jaqueta teva, de color vermell, amb una caputxa. Molt bé. Que sí? Pues sí, la veritat és que no l'havíem trobat a faltar, perquè, mira, no sé, com que les va escolta, perdent. Doncs fa temps que està per aquí. Anem? Vinga, va, busca't un casco, que comences tu, Roger. Anem per feina. Mama, està l'Àlex? Ai, no sé si ha vingut l'Àlex. El tema va a ser así, vamos a hacer una pequeña clase de demostración, van a subir 4 chicos de distintas patologías como para que puedan ver un poquito lo que hacemos. Lógicamente, con la falta de tiempo va a ser muy poquito, los chicos hacen muchísimo más. Entonces vamos a pedir que los caballos que están ahí al fondo precalentando, como ven, en plan top model, que los traigan. Ahora va a trabajar el Roger, que está por ahí, y Julia. Roger, como lo ven, es un poco acelerado. Roger hace 2 años, ¿no, mamá? Más o menos. Sí, 2 años que está con nosotros. Va a montar a Pegaso. Y Julia, bueno, como 4 años, fácil 5, ¿no? Altra vegada, Júlia? Vinga. Braços amunt. Perfecte. Normalmente empezamos con extremidades superiores, luego seguimos con troncos, después hacemos algo con extremidades inferiores, ¿no? Entonces, lo mismo los brazos, podemos hacer círculos con el brazo, derecho, izquierdo. Se le va dando consignas, ¿sí? Cada chico tiene un trabajo individual, entonces por ahí hacemos quizás aparentemente las mismas cosas, pero cada ejercicio, luego, ¿no? La parte de juegos tiene un tema específico que se le exige a cada chico. ¿Rodones? Circulito, Roger, va. Molt bé, Júlia. Entonces, normalmente después de hacer, una serie de estiramientos, por ejemplo, como estos, ¿no? Empezamos a jugar quizás, depende de lo que queramos hacer, pero bueno, ahora podemos hacer, por ejemplo, Molt bé, carinyo. empezar a jugar un poquito con el equilibrio. Vine aquí. Ah, sí, molt bé. Manetes aquí, Júlia. Les manetes han de servir per aguantar-te. Aquí, carinyo. Ah, sí. Princesa, molt bé. Vale, li faig treballar les cames, vale? Vinga, una miqueta i parem. Així, molt bé. Jo sóc el pare del Joan Cortina i vam descobrir aquesta activitat arrel d'uns companys que també porten la seva filla, d'això fa 1 any i mig, i la veritat és que n'estem força satisfets i contents perquè el Joan ve content i es confirma que és una activitat complementària a l'estrictament important, que és la de recuperació de fisio, i aleshores és una activitat setmanal que ens aporta un estat bé, venim contents i confiem anar-ho mantenint i continuant. La veritat és que són exemplars, tant la Mireia com el Juan són l'ànima d'aquesta activitat d'alguna manera i transmeten un afecte i una estima pels nens, que això sens dubte facilita molt la vinguda aquí i l'activitat. D'altra manera potser seria diferent, però la veritat és que el tracte d'ells és exemplar. A veure, el nostre objectiu és aprofitar els beneficis del cavall per millorar la qualitat de vida de les persones. El cavall ens permet treballar la persona d'una manera global. Per un cantó, provoca una estimulació física al genet i al mateix temps que el genet està treballant físicament, nosaltres aprofitem per treballar aspectes cognitius, aspectes emocionals, molt ampli d'aspectes. Tu vens aquí, desconnectes de tot queda a la porta. Nosaltres sempre diem que això és com el nostre oasis. Tant els nens com nosaltres, aquí els problemes queden a fora i aquí l'escala de valors d'alguna manera canvia, no? Aquest benestar amb un mateix facilita molt la nostra intervenció. Els nanos venen a jugar, sempre treballem a través del joc terapèutic. Els nanos no els diguis que venen a treballar, ells venen a muntar, a jugar amb els nanos i a passar-s'ho bé. Este movimiento que decíamos, en diagonales,
provoca a la persona que monta, que eso, vuelvo a insistir, aquellos que se animen, la idea es que lo prueben, que sientan esto que estoy explicando, un movimiento tridimensional, qué palabra rara, a nivel de la pelvis, ¿sí? El jinete se sienta en los dos últimos huesitos del coxis, ¿sí? Los dos últimos huesitos que son los esquiones, y si vemos esos huesitos, cuando uno está montado, uno sube, el otro baja y se va moviendo como en círculos, ¿sí? Esto provoca un masaje pélvico que estimula todos los músculos del cuerpo. Al hacerse a un ritmo determinado, a una cadencia determinada, a la persona que está arriba lo va relajando. El calor del caballo es otra cosa que nos ayuda. ¿Por qué? Porque al estar la temperatura corporal va precisamente ayudando a calentar todos los músculos, sobre todo de las extremidades inferiores. ¿Queda más o menos claro esto? Sí. Bueno, ya lo van a sentir si se animan a subir, cuando suban. A més, després de la conferència que farem per explicar una mica què és això i com funciona, els donarem l'oportunitat de muntar a cavall, perquè ells puguin, el que dèiem abans, no? L'estimulació aquesta que fa el cavall, aquest moviment físic que reprodueix el patró de la marxa, que elles mateixes ho puguin sentir i puguin veure realment quina és l'estimulació que rep el nen. Valiente, ¿quién eres? Marta, ¿qué eres? Vale, a ver qué sale Marta. No se rían mucho las amigas, ¿eh? Decíamos al trote, pues reproduciríamos el movimiento del trote. ¡Sí! Pues ya estamos, frenamos. Una vez se baja. Mira dónde baja. Abrazamos al caballo hacia adelante. Hacemos así para este lado. Ahí. Sí. Gracias. No, por nada. ¿Qué? ¿Cómo va? Tú hace rato que estás entusiasmado. Lo mismo, abrazamos al caballo. Alto, alto. Abrazamos, ahí. La pierna de colado para mi lado. Sí. Eso es. Què passa? Fa més de 20 anys que es dedica a aquest tema. A Argentina ja ho feia. Llavors, bueno, això per elles és com una necessitat, no? Estem com enganxats en aquesta activitat i quan va arribar aquí, fa 7 anys que viu a Espanya, el primer que va fer va ser buscar un cavall i començar una altra vegada amb l'activitat. Ell és un gran genet i, igual que jo, doncs ens hem format amb teràpies eqüestres. Tenim els dos formació universitària que actualment no n'hi ha gaire i que la gent s'atreveix de seguida a fer aquest tipus d'activitats sense gaire formació. Llavors és un gran professional, la veritat. Vamos, caminando, ahí. My old tattoo. Tonight I swear I'd sell my soul to be a hero.